Més de 160 jugadors van participar durant divendres i dissabte a la zona esportiva municipal de Corrodamunt, a la segona edició del torneig Xavier Barroso, un torneig apadrinat pel jugador calderí del Futbol Club Barcelona i organitzat pel Club Hoquei Les Franqueses, amb l'únic objectiu de fomentar la pràctica de l'hoquei entre els més joves. Més que un honor és el fet d'ajudar el club, de seguir creixent i de seguir creixent el club, de seguir ajudant, i el que et dic, l'Òscar em va demanar si podíem posar el meu nom en el torneig i sí, encantadíssim, perquè ja et dic, l'objectiu és seguir creixent com a club, seguir creant persones i seguir creant petits jugadors que vagin creixent i els hi vagi agradant a l'hoquei. Durant el torneig, que es va disputar entre divendres a la tarda i dissabte al matí, es van celebrar una cinquantena de partits i van participar més de 20 equips des d'escola fins a sènior i veterans. Els organitzadors no van designar guanyadors per fomentar el caràcter amistós i festiu del torneig, que va aconseguir fer gaudir de valent als més joves. M'agrada molt perquè puc jugar amb els meus amics, ha vingut el Xavier Barroso, m'ho passo molt bé i puc jugar. Puc jugar amb altres equips, conèixer altra gent. M'agrada. Bé, perquè anem jugant i de mica en mica anem aprenent, anem jugant contra equips i tot això, i ens ho passem molt bé. Un torneig que va servir per veure jugar per primera vegada el sènior del Club Hoquei Les Franqueses, el que serà el primer sènior de l'entitat des de la seva creació, al setembre del 2013. El nou equip s'estrenarà en competició oficial la temporada vinent, militant a segona catalana, amb un objectiu molt clar des d'un principi. Mira, hem fet un equip que encara ens hem d'acabar de conèixer una miqueta més, però de moment són bones sensacions, amb el nou projecte que volem muntar i això, per pujar a primera catalana, que en principi la categoria està jugant aquest any. I sé que és difícil, però amb il·lusió i tot el que hi ha, jo crec que es pot aconseguir. Després d'un any i mig d'existència, el Club Hoquei Les Franqueses pot estar orgullós d'haver engegat un projecte que a base de treball, esforç i il·lusió anirà donant els seus fruits.